aficionat. Este tardà és un figaflor. Lo que hauria de dir és que Espanya és una banda de mafiosos i el que s'ha de fer és rebentar-la per dins. Això és el que hauria de dir. López-Ena, Xato, ajuda'm. És que s'han passat la moneda i no em tornen les boles. Està claríssim, en part, perquè este futbolí és espanyol. Es queda els teus diners i no et torna res a canvi. Lo que hem de fer és rebentar-lo per dins. Sí, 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 sí. Nois, és ell. Què veniu a per mi? És clar, voleu que us doni informació sobre la porta, no? Pues no pot ser. Venim a detenir-te pel tema dels aldarulls, al Parlament. Anem a veure una cosa, no. Jo no vaig impedir l'entrada al Parlament, va ser al revés. Van ser els indignats que no em van deixar entrar a mi. No venim pels indignats, venim pel tema de les resolucions. Aquí se li acudi demanar votar-les punt per punt. La Núria de Gispert encara es desperta a les nits cridant. Sí, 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 sí. Va ser tremendo. Allò sí que va ser rebentar el Parlament des de dins. No, mire, jo ho vaig fer perquè el senyor Laporta s'estava adormint. Aquest senyor ve al Parlament a clapar. Això és així. Agafeu-lo. No. Deixeu-me. Deixeu-me. El que faré és rebentar la comissaria per dins. Deixeu-me. Aimat, conseller, ajuda'm. S'ha passat la moneda i no cauen les boles. Oh, Felip Puig, ets el mascle que Catalunya necessitava. Sí, en part. Ho he llegit tot.